Hola, em dic Israel Molina, sóc adjunt del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital Vall d'Hebron i sóc el responsable de la Unitat de Medicina Tropical i Salut Internacional de l'Hospital. El projecte Berenice és una aliança entre diferents investigadors de tot el món. El que volem fer és millorar les alternatives terapèutiques contra la malaltia de Chagas mitjançant la millora d'un medicament que existeix actualment, que és el Prednisol, i a la vegada crear una plataforma per poder-ho provar en combinació amb altres medicaments. La malaltia de Chagas és una malaltia produïda per un paràsit, és una malaltia que afecta milions de persones i que és una malaltia que és originàriament endèmica de Llatinoamèrica. És una malaltia que es transmet a través d'un insecte conegut com la vinxuca en molts dels països i que afecta a moltes persones. Per sort, només un 70% de les persones es consideren asimptomàtiques i només un 30% de les persones poden desenvolupar símptomes. Els símptomes són la traducció del dany que produeix el paràsit en dos sistemes. Quan afecta el cor, sobretot, el pacient pot sentir palpitacions, dolor toràcic, pèrdues de coneixement i, en casos molt avançats, ofec per insuficiència cardíaca. Quan el paràsit afecta el sistema digestiu, el pacient pot notar o restrenyiment o dificultat per empassar. El projecte Berenice ara mateix està acceptat, està aprovat per la Unió Europea. Estem en fase última de negociació i estem pendents de fer ja la reunió de sortida, que la farem a finals d'aquest any. Els països no endèmics per a malaltia de Chagas actualment estan jugant un paper important fruit dels fluxos migratoris. Els pacients han sortit dels seus països d'origen i s'estan difonent per tot el món. En concret, Barcelona és on es concentren la gran majoria d'aquests pacients i, per tant, Barcelona liderar molts dels projectes en investigació sobre aquesta malaltia. Durant el meu període de la Facultat de Medicina em vaig adonar que hi havia un grup de malalties que requeria una especial atenció i un dels moments claus va ser arrel d'un viatge que vaig tenir l'oportunitat de fer a Sud-amèrica i realment vaig entendre que ja hi havia molta gent que requereix atenció i hi ha molta gent que encara no té possibilitat d'accedir a medicines de qualitat, a sistemes sanitaris. Per això vaig voler enfocar la meva carrera a poder aconseguir una molt bona formació per poder lluitar contra les desigualtats a nivell mundial en matèria de salut. Per lluitar contra les malalties tropicals, per lluitar per intentar aconseguir solucions per als pacients que les pateixen, s'ha d'apostar clarament per la recerca. La recerca és el vehicle que ens ajudarà a portar solucions. Per tant, serà fonamental poder invertir, poder apostar pels grups que fan recerca per poder millorar i donar més solucions.